Tornen a l'Espai Fuster de Sueca 10 obres gràfiques restaurades. Pertanyen al llegat que l'escriptor va deixar a la seva ciutat, com un retrat de fuster que va fer Joaquim Michavila o les obres de tinta i grafit sobre paper de Manolo Boix i d'Andreu Alfaro. Treballs de neteja, allisat o reintegració de paper són alguns dels processos de restauració pels quals han passat aquestes obres gràfiques del llegat de Joan Fuster. Una sèrie de 10 obres gràfiques que vam enviar a l'Institut Valencià de Restauració i Conservació, que depèn de la Generalitat Valenciana, que va tindre bé fer-se càrrec de la restauració tant a nivell tècnic com totes les despeses econòmiques. Peces deteriorades pel pas del temps, com estos dibuixos d'Alfaro o el retrat a carbonet de fuster fet per Joan Michavila. Fins i tot un llibre amb aiguaforts de Manuel Boix i poemes de Josep Palacios, que va sobreviure a l'atemptat contra Fuster l'any 1981. Els nivells de desperfecte que cadascuna tenia eren molt diferents. Per exemple, Devastació de Ticolmart, que és un llibre que estava dins d'una caixa que es va veure molt afectat per l'atemptat amb bomba de l'11 de setembre de 1981. Un procés de restauració que culmina amb un compromís clar, seguir mostrant el legat de l'assagista valencià. Cal conservar en les millors condicions possibles, sobretot perquè hi hagi el trajecte de tornada, que és poder-ho exposar, poder-ho mostrar a la societat. L'Espai Fuster està tancat ara temporalment. Esperen poder mostrar al públic tot este llegat quan la pandèmia ho permetisca.